Benvingudes i benvinguts a la sessió d'exercici terapèutic per a malalts d'Alzheimer en etapes avançades. Començarem els exercicis fent un escalfament asseguts a la cadira, fent 10 repeticions i comencem des del cap fins als peus. Abans per això farem unes respiracions abdominals, col·locant-nos les dues mans en la panxa, inspirarem pel nas, dirigint l'aire en l'abdomen i traurem l'aire per la boca. Cadascú al ritme de la seva respiració, intentant que aquestes cada vegada siguin més lentes i més profundes. Amb les mans sentim el moviment de la panxa. Quan inspirem, la panxa surt i quan expirem, quan traiem l'aire, s'amaga. Fem una repetició més i traiem l'aire. Ens col·loquem bé amb els peus plans al terra, esquena recolzada a la cadira i comencem amb l'escalfament fent el moviment del sí amb les cervicals. Aixequem el cap suau com si miréssim al sostre i cap al terra. Fem el moviment de forma lenta i fluida i és com si féssim el moviment del sí, amunt i cap avall. Si ens fan mal les cervicals, fem el moviment més lent i més petit. I a poc ja anirem augmentant el recorregut. Fem l'última i ens quedem al mig. Ara anem a fer el moviment del no. Girarem el cap cap a la dreta i cap a l'esquerra. El mateix, quan treballem les cervicals, fem el moviment de forma lenta, sense que ens produeixi dolor. Estem imitant el moviment del no amb les cervicals. Més de repeticions. I l'última a la dreta i a l'esquerra. Anem baixant i ara ens anem a les espatlles. Anem a fer rotacions cap enrere, fent cercles amb aquestes espatlles. Tota la volta lenta cap enrere. I ara farem el mateix cap endavant. Rotacions de les espatlles endavant, amb les dues espatlles alhora. Repetició. Molt bé. Anem per als colzes. Estirem les dues mans i amb les mans ens anem a tocar les espatlles i estirem colzes. Sense córrer, flexionem i estirem braços alhora. Repetició, ens toquem espatlles, estirem i baixem. Ens anem a les mans, tancarem les dues mans amb força i les obrim, estirant bé els dits. Tanquem i obrim.
anem a les cames. Imitarem una miqueta el moviment de com si caminéssim. Aixecarem un genoll i l'altre i també mourem els braços. Caminem però asseguts a la cadira. Som-hi! Un genoll i l'altre amunt. Molt bé. Anirem a estirar les cames ara. Estirem genoll dret, baixem i fem el mateix amb l'esquerra. Una cama i l'altra. Sense córrer, l'important és que estirem bé. Pugem una, altra. De moment estem en l'escalfament, per tant realitzem els moviments de forma lenta. L'últim amb la dreta i amb l'esquerra. I ara ens en anem als peus. Si no arribem ens col·loquem una miqueta al davant, els dos peus ben plans al terra i aixecarem les puntes dels peus i els talons. Alternem una vegada puntes i una talons. Intentem aixecar bé tant les puntes com els talons. Ens n'anem a la part central dels exercicis i en aquest cas ens ajudarem d'un foulard, millor si és un foulard elàstic, que doni una miqueta. En aquest cas jo el posaré plegat per la meitat i començarem al principi treballant amb els braços. Agafarem amb les dues mans, ens ajudem de la respiració. Inspirarem aixecant amunt els braços i quan traiem l'aire els baixem. Inspirem i expirem. Última repetició i a baix. Ara farem unes voltes, ens seguim ajudant amb el foulard i fem unes voltes cap endavant. Farem 5 endavant i 5 enrere. Fem així, fem 1, 2, 3, 4 i 5. I ara enrere fem 1, 2, 3, 4 i 5. Molt bé. Arrugarem bé el mocador, el foulard. Intentem agafar-lo tot amb una mà i anem a treballar força de la mà. Des d'aquí us demano que apretem bé aquest foulard amb els dits i relaxem. Apretem el foulard i relaxem. Treballem força de les mans. Aguantem uns segons i relaxem. Apretem fort, que treballin els dits, tota la mà. Relaxem. Apretem. Intentem aguantar. Relaxem. Fem un parell més amb la mà dreta. Apretem. I l'última. Molt bé. Canviem de mà. Intentem agafar-lo tot i ens anem a la mà esquerra fent el mateix. Apretem els dits i relaxem. Apretem fent força. Relaxem. Apretem. Aguantem. Descans. Apretem. Descans. Tornem.
última. Descans. Bé, podem desplegar una altra vegada aquest folar i anirem a fer el moviment del caiac. Des d'aquí agafarem amb les dues mans i girarem cos cap a un costat i cap a l'altre, com si imitéssim el moviment del caiac. Som-hi! Cap a dreta i a l'esquerra. L'última cap a dreta i l'última a l'esquerra. I ara farem el moviment de remar. Ens col·loquem els dos braços, més o menys a l'alçada del pit, i des d'aquí estirem braços endavant i flexionem colzes acostant el mocador cap a nosaltres. Vinga, som-hi! Estirem i flexionem. I 10. Molt bé. Baixem els braços. Si necessitem, relaxem una mica les espatlles. I ens anem a fer un parell de moviments amb les cames i ens seguim ajudant d'aquest folar. El que fem és que ens el passem per sota de la cama dreta, l'agafem bé amb les mans perquè no se'ns escapi i des d'aquí el que fem és que estirem la cama i la baixem. Vinga, comencem amb cama dreta, estirem i baixem. Comptem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i a l'última aguantem aquí dalt uns segons. Vinga, intentem aguantar, fem força aquesta cuixa, que treballi bé la cama i baixem. Molt bé. Abans de canviar la cama farem un altre moviment i després ens anirem a l'esquerra. Tornem a estirar la cama dreta i ara obrim i la tanquem amb genoll estirat. Obrim i ajuntem. Vinga, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Ara sí, baixem la cama i canviarem. Podem col·locar peu esquerre, traiem el dret, tornem a agafar bé perquè no se'ns escapi i anem per al primer exercici. Estiràvem cama i baixem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i recordeu que a l'última aguantàvem aquí dalt. Aguantem uns segons, recordem mantenir esquena recta, fer força a la cuixa, aguantem i descansem. No traiem encara el mocador perquè anirem al següent exercici. Estirem cama i des d'aquí obrim i ajuntem. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Ara sí, baixem la cama, podem treure el folar i ja el deixem. Seguim treballant, anem per zona abdominal, però sense cap ajuda. Els braços hauran d'estar per fora de la cadira, anem a treballar l'oblic
i ens inclinarem recte cap a un costat i cap a l'altre, sí? Ens imaginem que anem a agafar alguna cosa del terra. Doncs som-hi. Inclinem recte cap a dreta i cap a esquerra, un costat i l'altre. Apretem la meitat, seguim. Última d'un costat i de l'altre. Molt bé. Ara ens col·loquem una miqueta al davant i amb les dues mans ens anirem a tocar els peus i quan pugem posarem mans a les espatlles i les obrirem una mica. Doncs som-hi. Mans als peus i cap a espatlles. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Anem per l'últim. A l'últim anem a treballar una miqueta de força de braços. Per això ens hem d'ajudar del recolzabraços de la cadira. Els peus també han d'estar ben plans al terra i el que farem és que ens agafarem a la cadira, fent força als braços, tenim que aixecar una mica el cul i seure. Només és una mica. Força als braços, aixequem, seiem. 1, 3, 4, com tenim aquests braços bé? 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Doncs vinga, ara abans d'acabar la sessió anem a la tornada a la calma, anem a fer una miqueta de respiracions, ens ajudem amb uns exercicis del Qigong, creuarem els dits i agafarem aire pujant braços i quan traiem l'aire els baixarem pel costat. Creuem dits, inspirem i expirem. Inspirem. Una vegada més, inspirem. Expirem. Ara ens col·loquem aquí les dues mans, inspirem i quan traiem l'aire estirem braços endavant. Inspirem i expirem. Inspirem. Inspirem pel nas i traiem l'aire per la boca. Molt bé. I acabarem amb uns massatges a la cuixa, amb les mans. Des del maluc ens anem fent un massatge i anem baixant cap al genoll. I quan arribem al genoll, fem massatge amb les dues mans, més ràpid o podem fer més lent. I canviem a l'altra cuixa. Comencem des del maluc. Anem baixant cap al genoll i quan arribem al genoll ens quedem aquí.
Doncs molt bé, amb aquest exercici acabem, segur que ho heu fet molt bé. Adeu!